treballarem sobre la potenciació d'un circuit de turisme social a nivell de les Illes Balears, perquè intentem amb suport des del govern de les Illes Balears tornar a incrementar el flux entre la nostra pròpia comunitat autònoma i per tant estimular un turisme interior que és molt important i que evidentment també pot donar garantia a molts de sectors empresarials, els d'allotjament sens dubte, però també a altres sectors empresarials de les nostres illes.